Hola, benvinguts a aquest programa d'informació meteorològica, astronomia, medi ambient i ben abrigadets, perquè fa força fred. Hola, Laura. Hola, què tal? Doncs fred, fred de ple hivern, tot i que ja estem a la primavera des de fa dues setmanes. De fet, entre dijous i divendres, ara veurem alguns vídeos, hem tingut, o estem tenint, l'entrada freda més forta de tot l'hivern passat. En tot l'hivern passat no va entrar tant aire fred, imagina't. Déu-n'hi-do, hem tingut fred, hem tingut pluja, hem tingut pedregada, estem tenint de tots aquests dies. Sí, per cert, una dada. Segons el Fons Portes de l'Observatori Fabra de Barcelona, el Tibidabo, el mes de març, que ha acabat, ha sigut el mes amb menys hores de sol des del 1968, imagina't. Per tant, ho veiem la setmana passada, que estàvem per darrere de Londres i Dublín. Sí, sí, però és que de qualsevol mes de l'any, fins i tot de novembre, desembre, gener, febrer, de tots. Doncs esperem que canviï una mica aquesta tendència, no?, en les properes setmanes. Són com una mena de situacions meteorològiques que queden estancades i fins que no acaben, no comença una altra. Doncs comencem fent un resum del més destacat de la setmana. Què va passar dijous? Dijous vam tenir força calamarsades, algunes pedregades, precipitacions importants, que van força bé, les pedregades no. Lògicament, anem a veure aquestes imatges de la porxada de Granollers, una de les zones més afectades, aquí la tenim. Tot això que veuen és aigua que arrossega la calamarsa que va caient. Calamarsades que també van afectar altres zones de Catalunya. És clar, està entrant molt aire fred, aquest aire fred amb les tempestes es desploma i cau molta calamarsa. On està el límit entre la calamarsa i la pedregada? El diàmetre, un centímetre o més és pedregada, menys d'un centímetre és calamarsa, calamarsada. Doncs tenim un altre vídeo també de pedres, ara ens diràs si és pedregada o és calamarsada. És de la ciutat de Barcelona, aquest el vaig fer quan vaig arribar a casa, just quan començava a pedregar, mira. Això és dijous a la tarda. Això és dijous a la tarda, des de l'observatori que tenim a la plaça Kennedy, i era calamarsa alguna pedra, també, eh? I es veu tot borrós al fons per la tempesta, que va durar molt poc, però va ser violenta. Hem tingut pluja, però hem tingut també vent els darrers dies. Doncs sí, divendres al matí va entrar amb una empenta notable a la tramuntana, perquè les imatges que veuran ara són del Port de la Selva, de matí, migdia de divendres, i ja superava el vent els 102-103 km per hora, i després déu-n'hi-do com va bufar. Per tant, tramuntana, vent del nord, com feia temps que no teníem, molt de temps que no teníem, perquè tot el mes de març ha estat llevant i gregal, llevant i gregal. A banda de les poques hores de sol, també hem tingut un març amb rècords de pluja, sobretot a moltes zones del litoral mediterrani. Extraordinari. Una passada el que ha caigut al País Valencià, ni que fos la Índia a l'època monsònica. I no ha fet mal. No, en conjunt, a veure, ha fet una miqueta de mal, però en conjunt han sigut molts més els beneficis que no pas els danys. Anem a veure precisament aquest vídeo a la zona més seca de la península, no d'Espanya, eh? La zona més seca d'Espanya està a les Canàries, però de la península és això. Mira, quina cascada, Gata. Eh? El Cabo de Gata, ja ho veus, amb cascades, com si fos Islàmia. Sembla Hawaii. O Hawaii, sí, anava a dir Hawaii, mira. Doncs ja ho veus, una de les zones més seques d'Espanya. O, per exemple, Almeria, una altra zona francament seca, doncs sortint aigua, en aquest vídeo veuran, sortint aigua de dintre les pedres. Quina meravella. Sí, això. A veure, que això es pot veure sovint a Catalunya, a diversos llocs, veure-ho allà, mira com raja aigua de dintre, perquè estan tots els rius subterranis plens d'aigua. De fet, és que les estadístiques... Bueno, han trencat totes les estadístiques, aquests rècords de pluges. Si això hagués sigut el setembre o l'octubre, que és època de grans tempestes, diries, ostres, clar, però és que el mes de març, anem a veure aquestes dades. Són els litres per metre quadrat que han caigut a diverses zones del País Valencià. Només el mes de març. La Vall d'Ebo, 1.047 litres per metre quadrat. Històric. Pensa que a Girona cauen 750 en un any. I Girona és relativament plujós. Bars de la Droba, 1.011, etcètera, i fins i tot estaria a Gandia, que ja van caure també uns 850. Per tant, precipitacions extraordinàries, el que cau en tot un any, en uns llocs, ha caigut en tot el mes de març. A Catalunya també hem tingut pluges, potser no tan quantioses com aquestes que veiem de la Comunitat Valenciana, però déu-n'hi-do que ens ha deixat alguna imatge força interessant. Sí, el que passa és que no han estat tan ben repartides, estan aportant molts beneficis, però els grans embassaments, els que agafen aigua dels rius que baixen del Pirineu, aquests els hi costa perquè no ha plogut o ha nevat tant, sort que tenim neu en reserva. Però sí el Montseny. Anem a veure precisament aquestes dues imatges comparatives. Això és el pantà de Santa Fe del Montseny, el mes de novembre passat. El veus? Aquí és força sequet.
I aquesta és la situació que hi havia fa uns quants dies. Quin canvi, fa goig de veure-la així. Sí, el Montseny ha rebut força aigua, però vaja, que no aniria malament un altre temporalet, no. Però aquesta zona ha estat força beneficiada, altres encara no tant. Doncs sigui com sigui, les pluges, sempre que no facin mal, sempre són benvingudes. També ho han estat al pulmó obert que tenim a tocar de Barcelona. De seguida parlem del Parc Natural de Collserola amb el seu director, en Raimon Roda.